accidents i traumatismes, el que un tècnic en emergències sanitàries ha de saber. Quan parlem d'assistència sanitària en emergències, els accidents són una de les situacions més freqüents. En aquest resum veurem algunes idees clau. Per exemple, com valorar una víctima amb traumatisme, quins tipus de lesions podem trobar i quines actuacions bàsiques ha de fer un tècnic en emergències sanitàries. Un accident és un esdeveniment sobtat i imprevist que pot causar danys materials o personals. Poden ser lleus, greus o molt greus, i és en els accidents amb danys personals greus quan s'activa la intervenció dels equips sanitaris d'emergència. Per cert, parlant d'accidents, sabeu quins són els més freqüents? Escriviu-ho als comentaris. Com hem dit, l'accident es tracta d'un esdeveniment sobtat, repentí, que ho canvia tot en un segon, des d'una relliscada a la dutxa fins a un xoc frontal entre dos cotxes. Però, atenció, per a nosaltres, l'accident no és només això, el cop o la relliscada o el xoc. És la nostra font d'informació. Si entenem la biomecànica, podem obtindre informació sobre la lesió o les possibles lesions que pateixen les víctimes. Per exemple, si és un xoc frontal, buscarem lesions cranials o al tòrax. En els impactes laterals podem revisar la pelvis. Si es tracta d'una caiguda d'altura, revisarem la columna o els membres inferiors. Coneguent aquesta informació, podem saber on centrar la nostra atenció. Els accidents poden produir diferents tipus de lesions, però per a un tècnic hi ha 3 grans grups especialment importants: contusions, ferides i lesions osteomusculars. Anem al gra. Si hi ha un cop però no hi ha ruptura de pell, contusió. Sembla lleu, però hem de buscar hematoma i la inflamació. I si la pell es trenca, apareix la ferida. El protocol que hem de seguir és la neteja, desinfecció i cobrir-la. I la regla d'or: si hi ha un objecte clavat, no devem treure'l. Fixem i agilitzem el transport de la víctima. Davant d'una víctima amb traumatisme, el més important és seguir un ordre en la valoració. Hem de fer l'avaluació inicial per detectar si hi ha risc vital. Per això, utilitzarem la següent regla d'or. La regla XABCDE. Arribes al lloc, hi ha nervis i crits. Com mantens el control? Com fas el que realment és convenient, el que has de fer? Apliques el procediment amb el mapa XABCDE. Apliques el protocol i estàs fent bé les coses. Sí, hem afegit la X. Per què? Perquè de res serveix que la víctima respire si està perdent sang de manera massiva. Aturarem l'exsanguinació primer, controlarem l'hemorràgia i després seguirem amb la via aèria, ventilació, circulació, etc. L'ordre pot salvar vides. Una contusió és una lesió produïda per un cop que no trenca la pell. Els signes més característics són dolor, inflamació i hematoma. Les ferides són lesions en què es produeix una pèrdua de continuïtat de la pell. Poden ser superficials o profundes, més greus. Una cosa important per a un tècnic és recordar que si hi ha un objecte clavat, no s'ha d'extraure. Les lesions osteomusculars afecten l'aparell locomotor. Les més importants són esquinços, luxacions i fractures. Entrem en terreny d'ossos. He dit ossos, no ossos. Diferenciem ràpid. L'esquinç afecta els lligaments. La luxació, quan l'os surt del lloc
a l'articulació i la fractura és el trencament, total o parcial, de l'os. Davant la sospita de fractura, no maneges massa, no intentes realinear l'os i, sobretot, immobilitza. Recorda, una fractura oberta és una porta a la infecció. En estos casos, en l'atenció inicial hi ha 3 normes molt importants: evitar moviments, no realinear l'os i immobilitzar la zona. Els embenatges són una tècnica molt utilitzada en emergències. Serveixen per fixar apòsits, limitar el moviment o immobilitzar una zona lesionada. L'embenatge és com la nostra navalla suïssa. Serveix per protegir, fixar o immobilitzar, però hi ha un aspecte tècnic que cal considerar. Sabeu com s'aplica un embenatge? Els embenatges s'apliquen de distal a proximal, de la mà cap al braç o del peu cap a la cama. Això ajuda al retorn venós de la sang i així evitem que la zona s'unfle com una botifarra. Convé en estos casos preguntar al pacient: et fa mal? Sents formigueig? Amb aquesta informació i la informació visual del tipus canvis en el color dels dits, perquè no arriba la sang o perquè es posen un poc blaus, ens pot ajudar a saber si hem d'afluixar i refer l'embenatge. Recorda, algunes idees clau. Què és un accident? Com s'ha de valorar una víctima? Com s'actua davant lesions? Valora la biomecànica. Aplica bé la seqüència XABCDE. Identifica les lesions i immobilitza-les amb coneixement. Aquestes idees són essencials per a qualsevol tècnic en emergències sanitàries. Si controles tot això, ja tens un peu dins de l'ambulància. I l'examen a la butxaca. I abans de dir adeu, vull dedicar-li la següent pregunta al grup de segon de semipresencial del CIPFP La Costera. I en concret a Fernando Álvarez Almiñana, que ens va suggerir una actualització al temari, i a Susana Jimeno Micó, que està de viatge, i volem desitjar-li que li vagi tot bé per les Amèriques. Ahí va la pregunta. Us ha quedat clar per què la X va davant de la A? Deixeu-nos un comentari amb la resposta. I si no vols perdre't el vídeo dels traumatismes, subscriu-te. Ens veiem en el següent avís.